Atenció, atenció, Hotel de Las Vegas. És el és. Prepareu-vos, Sí. A veure, comencem pel vàter o què? Sí, comencem pel bany. Va, comencem pel bany. Mira, el vàter. És un hotel d'un dissenyador, o sigui que és un hotel bastant modern i que és més de disseny i d'històries així. Ens ha agradat molt la dutxa perquè és enorme, podríem convidar aquí uns quants amics, veieu? I el barretet... És tot blanc i negre, molt minimal, tot molt minimal. Molt poc Las Vegas, l'hotel és molt més espectacular, així... hortera. Aquí, al minibar. Del minibar no es pot tocar res de res de res. Sembla que si ho toques sona una alarma i ja t'ho comencen a cobrar. O sigui que no pots ni posar pràcticament res a la nevera. S'ha de deixar tal qual està. Ja veieu, s'ha de deixar així. No Ni ho tocarem. tocarem. No es tocarà res. Res, no es pot tocar res. I no hi ha cafetera perquè és una manera de fer que els clients baixin i puguin jugar, evidentment. O sigui que aquí no hi ha cafetera i no toquem res de res. I l'habitació... Aquí. Ves. A veure, l'habitació... Ta-txan! Què veieu? Aquí hi ha un mirall... Aquí hi ha un altre mirall... I què passa amb els miralls? Tenen un botonet! Clic! Ta-txan! Tenen un botonet... Encén l'altre també. Mira, encén l'altre. Mira. Ta-txan! I aquí et mires així en dimensió. Sí, mira. És espectacular! Efecto! El sofaret, blanc, així tot molt minimal, la veritat és una habitació molt maca. Molt de Està disseny, bé. molt de disseny, Senzilleta, sense passar-se, però de està bé. disseny. Molt bé. Bueno, com és la cançó? No sé, quina és? Las Vegas, la teva. Esta no... Quan la sapiguem els dos la cantarem. No la canto jo tot sol. Vinga, Vale. hasta después. Adeu!